El projecte actual preveu que el túnel passi per aquesta zona a uns 4 metres de profunditat, mentre que els veïns reclamen que estigui a uns 25 metres, com està previst a la resta del seu recorregut per la ciutat. D'aquesta manera s'evitarien molèsties i vibracions als edificis propers. A més, els darrers esdeveniments al barri del Carmel han fet que els veïns reclamin més garanties de seguretat de cara a les futures obres del projecte de l'AVE. El que necessitem és més seguretat, coneixement de les cates que es faran i com això afecta els edificis. I la profunditat creiem que es dona més seguretat i, per tant, estem darrere la profunditat i darrere les vibracions. Aquesta és la nostra reivindicació principal. Els veïns també volen que es desplaci la tuneladora més enllà del pont ubicat a Bac de Roda en Felip II i allunyar-la així de les zones habitades. Una altra reivindicació és que es conservi i rehabiliti l'edifici històric de la Torre del Fang, ja que en el projecte de l'AVE està contemplat el seu enderrocament.